Ep, avui us ensenyem a fer xampanyet de saüc. Per fer-lo hem anat a collir 15 flors del saüquer i el que farem serà posar-les en una dama joana. Necessitarem 800 grams de sucre que desfarem amb 2 litres d'aigua. Nosaltres ho farem en dues tandes, farem 1 litre i 1 litre d'aigua. I afegim l'aigua amb el sucre dissolt amb les flors. I tornem. Ara agafem un parell de llimones, nosaltres n'agafem 3 perquè són petitones i el que farem serà tallar-les en 4 trossos i en traurem una mica el suc i les afegim també. I afegim un parell de culleres soperes de vinagre de poma. I farem una bona remenada. I afegim els 3 litres d'aigua que ens falten. I per últim, ho tapem amb un drap perquè pugui respirar. I ens veiem en 3 dies per filtrar-ho. Check!